Soc la Marta i el meu projecte és 100 Agulles, que és una marca de roba de punt teixida i confeccionada a Barcelona. Com que el fil és l'única matèria prima que utilitzo, sempre procuro que aquest material sigui de proximitat i el més sostenible possible. Així que, per exemple, per aquesta fira, el fil que he utilitzat és d'estocs de fàbrica que estaven en desús i també llana regenerada d'aquí de Catalunya. Formo part del grup del Revestim i em podeu trobar a la Fira de Nadal de Plaça Catalunya.